A partir d'aquest dilluns 28 de març ja no cal que les persones que hagin donat positiu de coronavirus, que no tinguin símptomes o en tinguin de lleus, s'aïllin. I és que la Comissió de Salut Pública, on es troben el govern espanyol i les comunitats autònomes, ha decidit posar fi a les quarantenes. Els positius lleus o asimptomàtics no han de fer quarantena. Sí que és veritat que es recomana que continuen amb les mesures de seguretat, que evitin acudir a events massius i reduir al màxim la socialització. Evitar també reunir-se amb persones vulnerables, si tenen gent gran a casa, evitar el contacte. I sí que és veritat que en símptomes més greus es recomana fer baixa i fer la quarantena igual. A més, s'ha reduït el nombre de dies de confinament en pacients simptomàtics. Ara en són 5 i es finalitza sempre que hi hagi un test negatiu al final d'aquests 5 dies. Aquesta mesura forma part de l'estratègia de tractar els casos de Covid d'una manera similar als de la grip, que ja es va anunciar als mitjans al mes de gener. Es pretén arribar una miqueta a la normalització i a la gripalització que estan dient del virus. S'ha vist que l'última onada ha hagut molts casos, però no molts casos greus. Llavors els ingressos als hospitals han baixat i es pretén anar una miqueta cap a la normalitat. Aquestes mesures es justifiquen amb els alts nivells d'immunitat assolits per la població espanyola i s'han valorat conjuntament amb el Centre Europeu de Control de Malalties. Pel que fa al nostre municipi, la immunitat també ha arribat a assolir un gran nivell. Tenim més o menys un 10-15% de la població que ha passat la malaltia, i d'immunització mitjançant vacunes tenim una tassa molt alta, crec que estàvem en un 80%, i de contagis calculem que hi ha hagut uns 1.000-1.200 en total. Un nou canvi pel que fa a les restriccions i mesures que es veu amb certa reticència per gran part de la ciutadania. Me parece muy mal. A ver, ¿qué es lo que ha ocurrido? O sea, ahora ya no hay riesgo de contagios masivos y que acabemos todos en el hospital. O sea, de repente ha desaparecido ese problema. No lo entiendo. Massa precipitat. Jo ho deixaria, per lo menos, fins després de Setmana Santa, perquè Setmana Santa ja veurem el que passa. Massa precipitat, totes aquestes noves lleis. Per a mi és massa precipitat. Hem de respectar una miqueta més, que Espanya i el món és molt gran, i s'ha de respectar que de la noche a la mañana, a tu casa, si l'agafes, després què? Bueno, nos parece bien que esto ya llegue a su final. Hombre, porque no es que estuviéramos encerrados todavía, porque ya estamos mejor, podemos salir y todo eso. Però bueno, que està bien que la gente pueda sobrevivir otra vez. Jo penso que són una mica precipitades. Baix el meu punt de vista, jo penso que són una mica precipitades. Perquè és que, la pandèmia continua i la pandèmia està aquí. O sigui, que l'OMS encara no ha dit que això està acabat, no? Des de l'àrea bàsica de salut de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant es continua insistint en l'aplicació de les mesures de prevenció.